Bona tarda, confinada a tothom! Seguim amb els contes que explica Vivim del Cuento cada tarda. I avui us porto un conte superclàssic, clàssic entre els clàssics. Un conte del Hans Christian Andersen, que es diu El soldadet de plom. A veure si algú endevina qui és el protagonista. No, no pot ser. Si el conte es diu El soldadet de plom. Ah, m'estàveu fent broma, punyeteros? Sí, el protagonista és un soldadet de plom. I diu que, vet aquí una vegada, que un fabricant de joguines va agafar molt de plom, el va fondre, el va posar en uns motllos i li van sortir 25 soldadets de plom. Després va agafar els pinzells i els va pintar l'uniforme de colors molt llampants. Els va fer fins i tot un fusell que portaven aquí, a l'espatlla, i també el va pintar de color marró el tros de fusta, de color gris la part que era de batall, de la baioneta, i escolteu, de negre les botes i tot. Preciosos li van quedar. I els va posar al mostrador de l'aparador. I quan els estava col·locant va veure que n'hi havia un pobrissó, que li faltava una cama. No li havia arribat el plom per poder-li fer la cama. Per això me'l va posar a darrere, amagat entre els altres. I els soldadets, allà, tots ben plantats, firmes, esperant que algú s'interessés per aquells soldadets. I el soldadet de plom, a darrere, amagat. I el soldadet mirava a través de l'aparador el món que hi havia a l'altra banda. Cotxes, autobusos, gent amunt i avall, fins i tot gossos, i tenia unes ganes boges de sortir d'allà dins. I vet aquí que un dia, mentre el soldadet mirava cap enfora, va aparèixer una parella, els pares de l'Arnau, que van voler comprar els soldadets. I escolteu, es van portar el soldadet de plom i els seus 24 germanets, tots embolicadets com a regal per l'aniversari de l'Arnau. I quan l'Arnau obria aquell paquetet i va veure els 25 soldadets, li van encantar. I des d'aquell dia, escolteu, no parava de jugar amb els soldadets, me'ls posava a fer formacions de quadrat, de rodona, de triangle, fins i tot jugava a fer indis i vaquers, que dius, aquests soldadets contra els indis, sí, dona, sí, home, sí, el que sigui, jugava tota hora amb ells. I escolteu, la cosa més impressionant va passar un dia, que va posar els soldadets tots en formació davant del castell que tenia a la seva habitació. Perquè el soldadet de plom es va fixar que dalt de tot d'una torre del castell hi havia la cosa més bonica i formosa que havia vist mai, que era una ballarina amb les cames estirades com si estigués ballant, amb el seu tutú de color blau, amb una banda preciosa i uns cabells, uns rínxols daurats que li encantaven. I el soldadet de plom va sentir per primera vegada una cosa que no havia sentit mai, una escalfor al pit. I va sentir el seu cor bategar. Ell, que era un soldadet de plom, va descobrir que tenia un cor i bategava quan veia aquella ballarina tan preciosa i tan formosa. I li deia coses, ballarina, ballarina. Però la ballarina seguia dalt de tot d'una torre en la seva pose de ballarina i no li feia ni cas. El soldadet de plom tenia moltes ganes de poder parlar amb aquella ballarina, però com no li feia cap mena de cas, un dia va decidir que abans que l'Arnau guardés totes les joguines per anar a dormir, ell s'amagaria darrere d'una capsa i esperaria que totes les joguines tornessin a la vida a la mitjanit per atansar-se a parlar amb la ballarina. Sí. I així va ser com l'Arnau va guardar totes les joguines, es va fer mitjanit, i quin terrabastall es va organitzar en aquella habitació perquè totes les joguines van tornar a la vida. Escolteu, els llapisos de colors anaven pintant per tot arreu, flors, camins, coets, muntanyes, de tot, pintaven de tot. Els pallassos, tan divertits ells, amb tots els colors posats, al lat de pallasso i tot, es posaven a recitar poemes molt seriosos. Oh, Sitges, cel i calitges. Ai, quines coses més impressionants. Oh, sí, els soldadets de plom sabeu que jugaven. Sortien corrents i es tiraven contra una paret i se l'anaven clavant. I el que arribava més amunt era el que guanyava. I què més coses passaven? Oh, sí, els fulls de paper es doblegaven i feien avions. I el soldadet de plom no treia els seus ulls de la ballarina
i s'hi va poder apropar una mica. I se la mirava dalt de tot, però la ballarina seguia la seva posició de ballarina i no li feia ni cas. I de cop i volta, de darrere d'una capsa, va sortir un cor, que era un nino de dins d'una capsa. I li va dir, no t'hi fixis tant en aquesta ballarina. Tu acabes d'arribar i jo fa temps que me la miro. Serà per mi, no pas per tu. I el pobre soldadet, molt trist, se'n va anar a un racó i es va quedar fins al dia següent. Vet aquí que el dia següent, quan es va llevar l'Arnau, va trobar que aquell soldadet estava fora de lloc i el va voler guardar. Però de seguida els pares el van cridar per esmorzar. O sigui que l'Arnau va agafar el soldadet i el va posar al costat de la finestra sense adonar-se'n que estava oberta. I vet aquí que va passar una desgràcia. Aquell dia feia molt de vent. I la finestra de l'habitació anava fent el bloc. I pam! Li va donar un cop al soldadet i el soldadet va sortir disparat. Uaaaaap! I amb la seva baioneta es va quedar plantat fora al carrer, clavat al terra. I anava mirant a veure si algú, per favor, que m'ajudi, algú que em vingui a buscar. L'Arnau, en acabat d'esmorzar, va tornar a l'habitació per agafar el soldadet i en veure que no hi era, va sortir disparat cap a fora al carrer a veure si el trobava. I va passar per aquí, i va passar per allà, i va mirar per aquí, i va mirar per allà, i per aquí, i per allà, i va passar pel costat. Quasi bé li va donar un cop amb el peu, però no va trobar el pobre soldadet. Perquè el pobre soldadet es va quedar allà plantat enmig del carrer, deixat de la mà de Déu, quan de cop i volta... Què va passar? Algú sap què estava passant? Va començar una tempesta. I escolteu, va ploure, com feia dies que no plovia. Els carrers estaven tots ple d'aigua, semblaven un riu. I plovia tant que l'aigua, el pobre soldadet, primer li va arribar aquí fins al gorro. Després li va arribar a la meitat del gorro. Ja quasi la tenia aquí al nas, quan de cop i volta van arribar uns nens una mica entremaliadots. Mira! Un soldadet de plom clavat a terra! Què podríem fer amb aquest soldadet de plom, Alguna treballaria? Algú se li acut alguna cosa? Alguna coseta que podríem fer? Sí, ja ho tinc! Saps què farem? Farem un vaixell de paper i el posarem a dins i se'n vagi amb aquests rius d'aigua que estan caient pel carrer. Sí! Mola, Mola molt! Perfecte! I així va ser com aquells nens li van fer un supervaixell al soldadet de plom i me'l van posar dins. I el pobre soldadet de plom, ja me'l veieu, ficat dins d'aquell vaixell i cap avall pel carrer. Mireu quina cara de por que feia el pobre soldadet, perquè clar, aquell vaixell l'anava arrossegant per tots els rius. I el soldadet estava mort de por, però sabeu què? Ell tota l'estona pensava en la seva estimada ballarina i això el feia ser valent, perquè sabia que algun dia la tornaria a veure. I de cop i volta el vaixell enfilava cap al forat d'una claveguera i... Xof! Cap a dins! Un dia havia entrat dins les clavegueres, això era un món absolutament nou. Si no hagués tingut tanta por, hauria gaudit molt d'aquesta aventura, perquè estava descobrint coses meravelloses. I anava amb el seu vaixell per dins de les clavegueres i es veien canonades que venien de tot arreu i carrers per sota dels carrers. Quina cosa més impressionant! I de cop i volta va començar a sentir un soldadet. Un soldadet de plom en un vaixell? Els soldadets de plom no són de per aquí. Hi havia uns animals que se l'estaven mirant des de dalt d'una canonada i anaven fent amb el morro així. El soldadet de plom hauria de pagar peatge per passar per les nostres terres. I movien els bigotis i movia les seves orelles.
Algú sap qui eren aquests personatges? Sí, les rates del rei de les clavegueres, que volien fer que el soldadet no pogués passar amb el seu vaixell per aquelles aigües. I li volien cobrar, i el soldadet que s'ho mirava allà des del seu vaixell, esperant que no li fessin mal, perquè ell l'única cosa que volia era tornar amb la seva ballarina. I, escolteu, un miracle, les rates no li van dir res. I ell va seguir navegant. Ara va girar cap a una banda, ara va girar cap a una altra, i seguia navegant. I escolteu, de cop i volta va veure una llum al final del túnel, i el vaixell, xof, va arribar al mar. Sí, va arribar al mar, però, clar, allò era un vaixell de paper. I el paper, què passa amb l'aigua? Que es desfà. O sigui que el vaixell se li va començar a desfer, i allà no l'aguantava ja quasi res, i el vaixell es va desfer, i el pobre soldadet, sense vaixell, sense res, bup, es va enfonsar dins el mar. I es pensava, quines coses veuré jo ara aquí sota el mar, si no tingués tanta por de no tornar a veure la ballarina, m'encantaria l'aventura que estic vivint, que estic descobrint com és tot sota l'aigua. I mentre anava caient, anava veient les algues, anava veient els peixos, anava veient, què més, els cavallets de mar, que anava veient també, els pops, anava veient de tot. I mentre anava baixant, sabeu què va trobar per allà? Un peix gegant que tenia una boca molt grossa, i quan va veure que queia una cosa de dalt de tot va pensar, menjar del món exterior, m'ho menjaré! Se'l van passar. Es van passar el pobre soldadet de plom. I el soldadet de plom, si no fos perquè tenia molta por de no tornar a veure la seva ballarina, hauria estat encantat, perquè estava descobrint una cosa més en la seva aventura. Estava descobrint com era el peix per dins. Sí, amb tots els seus gàstrics, i el cor que feia pum, i tot això. I escolteu, parava a pensar, ara ja sí, atrapat dins la panxa d'aquest peix, ja mai més tornaré a veure la ballarina. I us penseu que va ser així? Doncs no. Perquè va resultar que per allà a la vora hi havia algú que estava pescant, tirant la canya, i esperava que piqués un peix. I resulta que aquest peix que se'n havia menjat el soldadet va picar aquella canya. El pescador va intentar-lo treure i fins i tot el va aconseguir treure. Es va quedar allà el peix penjant, el va despenjar i se'n va anar al mercat i el va vendre. I resulta que, i això no us ho podreu ni creure, la mare de l'Arnau i el pare de l'Arnau havien anat aquell dia al mercat a comprar peix per dinar. I van trobar un peix preciós posat a la peixateria. El van comprar i van arribar a casa. I quan estaven amb l'Arnau obrint el peix per preparar-lo, en tallar el peix per la meitat, el van obrir. I sabeu què van trobar dins? El soldadet de plom sense la cama! Sí, i l'Arnau quan el va veure es va posar content. El meu soldadet sense cama pensava que s'havia perdut. Però sabeu qui estava encara més content? El soldadet de plom, perquè havia tornat a casa amb l'Arnau. I això volia dir que podia veure qui? La ballarina! La meravellosa ballarina que li tenia el cor robat i que li feia sentir una escalfor aquí al pit impressionant. I així va ser com l'Arnau va agafar el soldadet de plom i el va portar a la seva habitació i el va deixar davant del castell. I el soldadet de plom, ja sabeu què va fer, oi? Va aixecar la mirada i va veure dalt de tot la ballarina, que seguia en posse de ballar. Però aquesta vegada la ballarina el va mirar i el va somriure. I el soldadet de plom va sentir aquella escalfor al pit tan forta i un batec al cor impressionant i estava feliç com una mala cosa. I aquí s'acabaria la història. Però Hans Christian Andersen la va allargar una mica més, perquè volia enviar un missatge. I jo, a aquest final, us deixaré que us l'expliquin els pares, perquè requereix una bona explicació. I ara sí, nois i noies, el conte d'avui s'ha acabat. I si us ha agradat, el soldadet, l'Arnau i jo, amb un aplaudiment, ens sentirem molt ben pagats. Adéu-siau.